Amb la sala de les columnes encara ambientada amb els quadres de la pintura ràpida de la Fira de Sant Isidre, l'associació Letres Comprometides ens proposava el divendres al vespre una exitosa xerrada. En aquesta ocasió es tractava d'una xerrada sobre la banca ètica. Joan Melé, director territorial de Catalunya i Balears de Triodos Bank, defensava que la crisi econòmica actual és una crisi moral, ja que l'home ha volgut créixer sense tenir en compte el que el planeta podia aguantar. Els assistents es van haver de preguntar quina part de culpabilitat tenim nosaltres i què hi podem fer per intentar solucionar la situació d'autodestrucció del planeta. Joan explicava que la nostra manera de fer i pensar ve de l'educació que se'ns inculca. Se'ns prepara per una economia animal basada en la selecció natural, la supervivència dels més forts, anul·lant així els ideals i creant joves clònics amb molt poca responsabilitat. Per intentar buscar un model de vida basat en la llibertat, la responsabilitat i la consciència, Joan proposava tres preguntes als assistents. Què comprem, per què ho comprem i on ho comprem? Tot per adonar-nos que no fem un consum responsable ni un comerç just, que ens ha portat a la situació on som actualment. Melé també va comentar els 8 objectius del mil·lenni, entre els quals va destacar el primer, en el que 189 països es proposaven reduir la fam mundial entre el 2000 i el 2015 a la meitat. Actualment, estant a l'equador d'aquest període, observem que hem fracassat i que encara estem pitjor, malgrat les ajudes humanitàries que s'han pres, i és que destruïm més del que després podem arribar a crear. Amb un humor molt amè i unes reflexions en veu alta, Joan va saber captar l'atenció del públic tota l'estona i els va fer tenir una mica de mala consciència.